Bé, primer de tot em presento, jo sóc la Dori, sóc una part de CUP Exterior, estic a Noruega i us presentaré i moderaré aquest acte de campanya de la CUP Exterior. Dir-vos que us convidem a casa nostra perquè és un acte online i per nosaltres online és el nostre local de trobada allà per on ens comuniquem. Per la qual cosa, benvingudes totes a casa nostra. En aquesta xerrada us explicarem una miqueta qui som la CUP Exterior, i també altres companyes us explicaran la proposta política a l'exterior de la CUP, la dimensió internacional d'aquesta proposta, una resposta o estratègies anticapitalistes per donar resposta a la pandèmia que estem patint arreu en aquest temps i un nou cicle per guanyar. Intentarem que ens quedi temps per poder respondre preguntes que podeu anar formulant en el xat en qualsevol moment. Escriviu allà les preguntes i al final intentarem donar resposta i a aquelles preguntes que no doni temps us les emplacem a les nostres xarxes per donar-vos resposta allà. Avui amb nosaltres tenim 4 persones, una d'elles és en Robert González, que és doctor en Ciències Polítiques i actualment és professor investigador a la Universitat Autònoma de l'Estat d'Hidalgo, a Mèxic. Molt bé, ho he dit bé. I és el nostre candidat número 68 per a les llistes electorals. També podrem escoltar la Marlene Fauts. Ella és la nostra candidata número 69, és historiadora i és la directora d'Asuntos Internacionales de la Secretaría de Cultura de Ciudad de Mèxic. Tots dos són membres de la CUP Exterior a Mèxic. També estem esperant que es pugui connectar, esperem que tot estigui bé i sigui només algun retard o algun petit problema tècnic. Contem amb en Carles Montaner, també de CUP Exterior a Canadà, que és catedràtic en Salut Pública a la Universitat de Toronto. Si no es pot connectar, doncs el nostre coordinador de l'Assemblea de CUP Exteriors, que també està ficat en el mundillo de la salut, podrà donar-nos l'explicació del tot pertinent. I també, per últim, podrem comptar amb Basha Changuerra. Ella és regidora a Moià, és una activista contra el racisme des dels afrofeminismes i és la número 5 a la llista de Barcelona. Bé, ara que us he introduït a les companyes que podreu escoltar més tard, primer em toca a mi fer-vos uns 5 cèntims de qui som la CUP Exterior. Bé, la CUP Exterior som la 7a territorial de la CUP. Som una territorial més. Tenim... Perdoneu, però m'està donant així com caloreta. Ja hem fet els 5 anys de vida i està formada per unes 60 persones entre militants i simpatitzants que ens repartim a 21 països arreu dels 5 continents. O sigui, estem presents des de la Patagònia argentina, tenim per aquí l'Ivan, hola Ivan, fins a l'Àrtic noruec, que és el meu cas, que us dic, nosaltres fem la broma que la CUP Exterior mai es posa al sol, però no és cert. Jo el vaig veure per primera vegada l'altre dia després de 3 mesos sense veure'l. O sigui que això ens ho haurem de repensar, aquest lema. També ens repartim des d'Indonèsia, tenim per aquí el Kilian, fins al Canadà. I, bueno, estem escampats per tot arreu.
y ya escoltes. Pero a mí no me sale la cámara. ¿Mi cámara? Ah, bueno. Hola. Nosaltres ens organitzem allà en les zones on hi ha suficient militància com per poder organitzar-se amb certa autonomia. Ens estem organitzats per nuclis locals, com a qualsevol altre territorial. I també fem les nostres assemblees periòdiques on intentem participar, mirem de buscar horaris on se puguin connectar, ja sigui des de Mèxic, des d'Indonèsia, i que puguin entrar el màxim possible de gent a les nostres assemblees per poder fer els debats amb qualitat. I després participem també en tots els espais nacionals de debat i decisió, com qualsevol altre territorial, amb els nostres vots i les nostres aportacions. A nosaltres ens agrada pensar que, pensem que la nostra característica d'estar tan escampades arreu ens dona una visió més global dels esdeveniments que van passant, sobretot d'aquesta pandèmia. I pensem que això és un afegit, un valor afegit que volem i podem aportar a l'organització. I espero que m'he explicat suficientment, de que us feu una idea de qui som, la CUP Exterior. I llavors donaré pas al Robert González, us recordo, doctor en Ciències Polítiques, i ell ens parlarà de la política exterior de la CUP. Endavant, Robert. Hola, bon dia des de Mèxic. Aquí són les 9:13 del matí, per tant, bon dia. Bona tarda a tota la gent que esteu a Europa i bona nit als que esteu a Àsia. Doncs això és la CUP Exterior. Som les persones, com ja ha dit la Dori, afiliades a la CUP, per tant, que compartim la lluita per l'alliberament nacional i social dels països catalans, que som anticapitalistes, que som feministes, que som ecologistes, que som antiracistes, que som antifeixistes i evidentment, internacionalistes. Llavors, la CUP reconeix plenament el gran treball que porten a terme les comunitats catalanes a l'exterior. Penseu que hi ha més de 300.000 catalans que viuen fora de l'estat espanyol. Per exemple, a Mèxic som 15.000. I aquests catalans, doncs, com deia el Mariano Rajoy, els catalans hacen coses, no? Diguem, aquests catalans no parem i estem sempre en moviment i, per tant, volem des de la CUP Exterior donar suport i, de fet, molts ho fem, no? Als casals catalans a l'exterior, que n'hi ha també més d'un centenar entre casals i comunitats catalanes. També donem suport totalment a la FIEC, a la Federació Internacional. També participem, molts de nosaltres, a les ANCs, que es van crear també a l'exterior. Per exemple, la de Mèxic es va crear l'any 2012 i militants de la CUP també hi participem. També en el seu moment vam estar animant a molts països del món la creació dels CDRs també, exteriors, els comitès en defensa del referèndum i després els comitès en defensa de la república. I d'alguna manera a cada país també intentem establir relacions de fraternitat i col·laboració amb els moviments socials alliberadors que hi ha a cada país o de l'esquerra anticapitalista i en aquest sentit intentar també d'alguna manera internacionalitzar el conflicte català. Com nosaltres no podem estar allà físicament lluitant cada dia amb les persones del nostre país, doncs ho fem des de l'exterior, diguem-ne, per exemple, denunciant la situació dels presos polítics, dels exiliats i exiliades. Des d'aquí una salutació a tots ells i especialment a la companya Ana Gabriel, que també es presenta, també està a la llista i també la considerem una militant de la CUP Exterior, perquè, desgraciadament, també es troba
en aquest cas a l'exterior per motius polítics, i demanem el seu lliure retorn. En segon lloc, i com estem en eleccions, volem també des de la CUP Exterior manifestar el nostre absolut rebuig al sistema de vot al que estem sotmeses, diguem, l'anomenat voto rogado o vot pregat, que sistemàticament deixa sense votar gairebé el 90% de l'electorat exterior. Aquesta vegada més encara, un 95% dels 250.000 catalans amb dret a vot de l'exterior no han tingut ni tan sols han pogut demanar el vot. És un sistema molt complicat. Primer has d'estar inscrit en el consulat del país on vius, que això no és tan senzill, especialment si vius lluny de la capital, a països tan grans com Argentina, Mèxic, etc., Canadà. Després has de sol·licitar el vot, que fins fa uns anys ho havies de fer per fax, que hi ha països on ja no existeix el fax, és bastant surrealista. Ara es pot fer amb una clau, que és la CTT, però és tot molt electrònic i, per exemple, la gent gran té grans dificultats per fer això. En el cas concret de Mèxic, gran part de la població catalana que viu a Mèxic és major de 65 anys i no estan tenint gaire aquest sistema de vot. Per tant, desincentiva ja molt la participació, el fet de demanar-ho. Però és que després, més d'un terç dels que ho hem demanat no ens arribaran mai les paperetes, perquè és surrealista. És a dir, tu has de pregar el vot, l'estat espanyol te'l concedeix graciosament, no? I després envien les paperetes a cadascú a casa seva i fins que no t'arriben no pots votar. Abans es podien anar a votar als consulats, ara no. Has d'esperar que t'arribin les paperetes a casa amb la complicació que els sistemes de correus de cada país funcionen com funcionen. I, per exemple, en el meu cas, des que estic aquí fa 7 anys, només m'han arribat un cop a unes eleccions europees. En les altres ocasions les han tornat sense donar-me-les, que això és molt típic aquí a Correus a Mèxic, vull dir que no ni venen a casa teva i ho tornen directament, o han arribat quan ja s'havia acabat les eleccions. I després, des de la CUP Exterior, trobem que enguany encara s'ha agreujat més aquesta situació per les conseqüències de la pandèmia. Hi ha molts països on la mobilitat està restringida, on la situació d'alarma és molt forta, on està havent-hi molta gent malalta, hospitals col·lapsats, etc. I això, evidentment, fa que la gent s'ho pensi molt a l'hora de desplaçar-se cap al consulat, per exemple, a poder votar. Nosaltres sabem que els nostres diputats a Madrid estan donant suport a totes les iniciatives en contra del vot rogado, és a dir, el que volem és l'abolició, que s'acabi aquest sistema de vot que ens deixa fora el 95% dels catalans a l'exterior, amb la qual cosa podríem dir que per la Catalunya exterior la democràcia directament no existeix. I d'altra banda, per la CUP, per tant, és una prioritat també que a Catalunya, en aquesta propera legislatura, que ja no s'aplaci més, s'adopti una llei electoral pròpia. Sabem que per interessos en el seu moment de Convergència i Unió i del Partit Socialista, que d'alguna manera s'alternaven el poder, la famosa plaça Sant Jaume, el poder municipal pels socialistes i el poder autonòmic pels convergents, no van estar interessats en fer una llei electoral i som l'única comunitat autònoma, diguem, de l'estat espanyol que no té llei electoral i això és vergonyós. Sabem que una llei electoral per si sola no resoldria del tot la qüestió del vot pregat, però sí resoldria algunes coses, com per exemple es podrien establir facilitats electròniques de vot, es podria retardar el recompte del vot exterior, perquè una altra cosa que ens passa és que després de tota aquesta via crucis surrealista pel qual al final només acabem votant el 5% dels catalans a l'exterior, a sobre molts d'aquests vots no són comptabilitzats, perquè la Junta Electoral tanca el recompte de vots 3 dies després del dia de les eleccions i molts vots de l'exterior, especialment de països llunyans, no han arribat encara. Per tant, no es comptabilitzen, no serveixen per res. Això també, evidentment, desincentiva la participació. Nosaltres, com a CUP Exterior, proposem que es retardi fins a 8 dies, s'ampliï el plaç per recomptar el vot de l'exterior. I, finalment, també proposem que s'obri un debat per a que a Catalunya, com a altres països veïns, com l'estat francès,
existeixi una circumscripció per representar la Catalunya exterior. Creiem que nosaltres, per exemple, si fóssim una ciutat, seríem la segona ciutat més gran de Catalunya, després de Barcelona. Pràcticament, estaríem disputant-nos amb Hospitalet, no? I, en canvi, no se'ns té gaire en compte, és com si haguéssim desaparegut, no? I és veritat que no hi som físicament, però treballem dia a dia pel país i especialment, diguem-ne, des de la vessant internacional, que després ja ho explicarà la companya Marlene, no? Per tant, la CUP treballa activament entre les comunitats catalanes a l'exterior i, per tant, la CUP Exterior es va crear l'any 2015 per agrupar a catalans d'arreu del món que comparteixen objectius de la CUP. I, de fet, en aquesta reunió d'avui tenim companyes de Noruega, de Berlín, de Bèrgamo, Itàlia, de Luxemburg, de Houston, de Londres, de Bèlgica, d'Amsterdam. Hi ha companyes a Argentina, a Mèxic, òbviament, al Japó, a Portugal i segurament Indonèsia i segurament ben deixo algun país, Canadà, etc. Per tant, la CUP Exterior es funda l'any 2015, ja tenim 6 anys d'existència i en aquests 6 anys hem fet moltes activitats. Ara mateix, des de fa un parell d'anys, activitats en línia, òbviament, des de fa un any, perdó, per la pandèmia. I, també en tot aquest procés la CUP ha aconseguit ser reconeguda com a assemblea de la CUP amb representació als òrgans i en aquestes eleccions, com ja ha explicat la Dori, tenim dos candidates de la CUP Exterior, que som la Marlene i jo mateix, totes dues de Mèxic, i també la presència de l'Anna Gabriel, al número 83. Hem estat organitzant actes de campanya arreu, especialment ha estat important les assemblees obertes, que ens hem organitzat per zones geogràfiques agrupant diversos països, perquè tampoc som milers els militants de la CUP Exterior, i crec que és interessant perquè així, d'alguna manera, donem veu a tots aquests catalans de l'exterior que estan interessats en continuar participant en la política del seu país, que estan transterrats, però que volen seguir lluitant per l'alliberament nacional i de classe i de gènere als països catalans. Hem promogut també debats amb moviments socials dels països on vivim. Per exemple, ahir, aquí a Mèxic, vam tenir una taula rodona molt bona sobre les lluites en defensa del territori, de l'aigua i de la vida, perquè creiem que aquestes lluites que la CUP representa de manera tan viscuda estan presents a tot el món i que hem de teixir aliances i d'alguna manera combatir entre totes i tots contra aquest sistema que ens oprimeix a totes les latituds del món i que, bé, en la propera legislatura, des de la CUP, un nou cicle per guanyar, ens esforçarem perquè siguin preses en compte totes aquelles iniciatives que puguin afavorir els catalans a l'exterior. En concret, volem, des de la CUP, amb els representants que esperem que siguin molts, el proper 14 de febrer, treballar en el desenvolupament de la llei de la Comunitat Catalana de l'Exterior, que va ser aprovada l'any 2017, però que encara està pendent d'aplicar-se. Volem també que des de la Generalitat de Catalunya es doni suport a les persones que han d'emigrar precàriament fruit de la situació actual de crisi. Es calcula que, per exemple, per fer-vos una idea, des de la crisi de 2008, 180.000 catalans hem traslladat el nostre domicili a l'exterior i no sempre en les millors condicions. Per tant, necessiten aquests catalans, aquests compatriotes, suport econòmic i pràctic. Per acabar, dir que aquestes tasques, d'alguna manera, representar aquests centenars de milers de catalans que estem fora del país, però que tenim, diguem-ne, intenció de seguir sent catalans i catalanes i seguir lluitant. Per una banda, per l'altra, també representar els seus drets. Una altra cosa que volia afegir també és que demanem també des de la CUP Exterior que solucioni la qüestió de l'atenció de salut als catalans de l'exterior, perquè d'alguna manera vam
a l'estar empadronats a l'estranger perdem la seguretat social. Ara hi ha hagut alguns avenços i es fa una targeta, diguem-ne, provisional, però creiem que l'accés a la salut és universal i que pel fet d'haver migrat no hauríem de perdre aquest dret, perquè moltes vegades ens trobem a Catalunya, afortunadament de tant en quant podem anar i necessitem també tenir, sobretot en aquests temps tan complicats de la pandèmia, coberts els nostres drets de salut. I, bueno, i d'alguna manera continuar treballant des de l'exterior per la pota internacional dels objectius de la CUP. És a dir, nosaltres creiem que diguem-ne, per aconseguir la independència de Catalunya cal tenir control de territori, cal crear noves institucions que d'alguna manera clarament millorin la vida de les persones. La lluita per la República Catalana no és una lluita només ideològica, sinó que és una lluita pràctica per viure millor en termes de salut, de drets socials, en termes d'igualtat de gènere, en termes ecològics, però que també ens falta una altra pota, que és el suport internacional. I jo penso que la tasca que fem les comunitats a l'exterior, si bé a vegades ens costa arribar als llocs de poder, perquè els estats, evidentment, actuen sempre, diguem-ne, amb real polític i no recolzaran la independència de Catalunya fins que no es produeixi, si és que la recolzen. Però les societats civils sí és molt important que coneguin el conflicte català, que s'hi mostrin solidàries i, de fet, la veritat és que en aquests anys que portem treballant, la sensació és que la rebuda de la causa catalana és molt positiva. Aquí a Mèxic, per exemple, estem treballant molt amb comunitats indígenes, tant a la part de la península de Yucatán, amb els maies, com aquí al centre de Mèxic, amb les comunitats nàhuatls, llanyús, etc. I per acabar, precisament vull dir que en aquest sentit és important també el treball que fem de difusió del conflicte català a l'estranger, perquè en el moment en què aconseguim la independència, el suport a nivell internacional almenys sigui en pes des de la societat civil. I llavors vull acabar precisament amb un concepte nàhuatl, que és el concepte de nepantla. Nosaltres moltes vegades aquí a Mèxic diem que som nepantleres. Nepantla és un concepte nàhuatl que vol dir entre dos terres, ni d'aquí ni d'allà. I així es van posar de nom pintores i escriptores exiliades de la República aquí a Mèxic. I, per tant, nosaltres portem al cor aquestes dues terres, la terra catalana i, en aquest cas, la mexicana o la que estiguem vivint, i estem entre aquí i allà. I, per tant, volem des d'aquesta posició estranya, creiem que tenim una visió estratègica que ens permet també comprendre la situació del nostre país, col·laborar amb els països en els que estem també per lluitar per una transformació radical de la societat. I des d'aquest sentiment nepantler, la meva salutació solidària a totes les persones que ens estan veient i des d'aquí demanar, evidentment, el vot a la CUP, a la gent que pugui votar, perquè probablement nosaltres, molts dels que estem aquí, no podrem fer-ho, però si ens està veient la gent, que vagin el 14 de febrer, malgrat la pandèmia. No són les eleccions que nosaltres volíem, no haguéssim estat d'acord amb un aplaçament fins al maig, però ara hi hem de ser. Hi hem de ser el vot útil per aturar l'extrema dreta, especialment, i per seguir lluitant per l'alliberament nacional i de classe dels països catalans. Visca la terra. Moltes gràcies, Robert. M'he quedat amb una frase. Per a la Catalunya exterior la democràcia no existeix. Doncs, fa mal sentir-ho en veu alta. Bé, ara a continuació podrem escoltar la Marlene, que Marlene Fauts, us recordo, directora d'Assumptes Internacionals a la Secretaria de Cultura de la Ciutat de Mèxic, que ens parlarà a veure si ho dic bé, de la dimensió internacional de la lluita per defensar la vida de la CUP. Endavant. Hola a tots, gràcies per estar aquí. D'entrada, voldria començar enfatizant la importància que té per aquesta campanya el que s'hagin incorporat candidatures de la Catalunya exiliada, amb la presència d'Anna Gabriel des de Suïssa, i la Catalunya exterior, amb el Robert González, que és el número 68, i jo el 69 de la llista, representant
a la territorial de la CUP Exterior. Jo crec que aquesta situació és històrica perquè implica un reconeixement de l'important paper que han jugat les comunitats catalanes a l'exterior, no només per la projecció de la llengua i la cultura, sinó per divulgar i incidir en els processos de transformació i d'alliberació nacional i socials als països catalans. Les comunitats catalans a l'exterior, ara, com diu el Robert, són aproximadament 300.000 persones fora dels territoris. Són molt plurals, molt diverses, es nodreixen de les grans onades de migrants econòmics, de persones que es traslladen per mobilitat empresarial, científiques, universitàries, per temes personals, i molt important, de l'exili derivat de la guerra civil. Per això es tracta de comunitats molt dinàmiques, la majoria bastant polititzades i que busquen agrupar-se, que busquen fer transformacions als territoris on estan. Aquestes comunitats es congreguen al voltant d'entitats, de grups, de plataformes, i aquesta és una particularitat que és també la seva força. En aquest context, em sembla, és que es consolida la CUP Exterior, per brindar una resposta a molts catalans que buscaven un contingut més compromès amb el canvi dins tot l'espectre de les propostes independentistes. Un dels objectius de la feina internacional d'aquesta assemblea és potenciar la capacitat de les CUPs per establir aliances amb els processos de transformació d'altres pobles en altres territoris. Jo crec que en un context mundial on la forma partit sembla quedar cada vegada més obsoleta, en la seva organització i procés de presa de decisions davant la hiperjerarquització i desconnexió amb les bases, l'esforç de les CUP de sostenir-se en una pràctica assembleària, transversal, intercultural, femenina, ecologista i tolerant, on es revela la voluntat de pensar i parlar des de l'exclusió social, des de, com el diuen en les comunitats tojolabales, el nosotros que siempre está detrás del nosotros, de la comunitat, fins i tot als micròfons del Parlament, és una aposta radical per transformar no només la narrativa, sinó la pròpia lògica i pràctica de la política actual per a generar alternatives reals des d'on es pugui desplegar les noves formes llibertàries per enfrontar l'opressió en tots els seus rostres. Com diria el filòsof Immanuel Wallerstein, vivim inserts en un sistema món, integrat de comerç global, on el capitalisme ignora les fronteres en recerca de beneficis, on els estats desdibueixen en la lògica de mercat, per la qual cosa em sembla seria més pertinent parlar de pols econòmics, de centres, de perifèries, de mercats globals. Des de Hong Kong fins a Xile, des del Mediterrani fins a l'Amèrica Llatina, als països catalans, estem vivint un mateix procés, una crisi civilitzatòria generada pel sistema capitalista d'explotació i la seva política imperialista fonamentada en una economia de guerra i d'explotació. Una economia que, com hem vist amb la pandèmia, posa l'accent en el mercat i no en la vida. El diagnòstic que uns i altres diuen des de les seves respectives realitats és que la Tercera Guerra Mundial ja va començar, però no ens hem adonat. No ens hem adonat, perquè ja és una guerra contra els drets humans. Per tant, em sembla, els processos de transformació no poden pensar-se ni operar-se exclusivament del que era considerar la democràcia tradicional de les nacions, sinó que hem de replegar-nos i florir, treballar des de la democràcia directa deliberativa, des d'aquesta democràcia més primigènia de la sobirania dels territoris i els seus pobles, des de lo local, però des d'un treball que s'articuli a nivell global, el que es pot entendre, utilitzant també a Wallerstein, lo local. Més a més, jo aventuraria, no des de lo internacional, sinó des de lo intraterritorial, des de lo interurbano, o les intrasoberanies. Jo crec que és des de la comunitat on es pot operar una estratègia coordinada contra un problema des de caràcter sistèmic. Les lluites i moviments socials poden obrir petites escletxes de benestar, però tots, absolutament tots, l'independentisme, el feminisme, l'ecologisme, el zapatisme, els moviments trans, tots, necessiten de la solidaritat i la cooperació entre si per poder arrelar i romandre a nivell planetari. Cal obrir esquerdes i unir i lluitar per poder generar un canvi veritablement des de baix. Ja ho deia Karl Marx, citant sempre,
Al presentar la iniciativa per la creació de l'Internacional Comunista, ell ho tenia molt clar. Amb el lema «Explotats de tots els països del món, uniu-vos», suggeria que la lluita per la transformació econòmica, política, social i cultural dels sistemes d'explotació s'ha de donar des de la unitat popular i l'articulació d'aliances per combatre totes les esferes d'opressió. És a dir, la revolució serà global o no serà. I en aquest sentit, jo crec que és molt important exportar la lluita de la CUP en l'àmbit de la unitat popular i la construcció nacional des dels països catalans, a nivell internacional o intraterritorial, i potenciar la seva capacitat de fer esquerdes en el sistema món capitalista des de múltiples espais de treball i comunitats, de manera coordinada i utilitzant la solidaritat, que és una de les nostres eines més importants. Treballem per ser capaços de ser una força que generi espais o moments d'autodeterminació en el qual es pugui exercir noves formes d'actuar, on sigui possible assajar i configurar altres mons fora de la lògica del capital que destrueix l'actual, i que sigui capaç de generar aquests espais no de manera aïllada, sinó en xarxa. Espais que vagin més enllà de la solidaritat, sinó que es comprometin en la lluita en cada territori en particular on som, per així presentar un front unit de moviments de rebel·lió populars. És important, així mateix, guanyar plataformes de divulgació de la lluita més enllà de Catalunya i obrir intersticis des dels quals incidir. És indispensable a curt termini, per exemple, exemplar la base popular i la institucional. Així mateix, hauríem d'aprofitar els nous espais obtinguts i obrir nous arreu del món per fer ús de l'immens suport i la simpatia del procés, com va dir el Robert, i aprofitar aquesta simpatia i solidaritat amb el moviment d'alliberació independentista que genera el món i utilitzar la solidaritat, que, com dic, és la nostra major força. Ja, gràcies. Moltes gràcies, Marlene. Em quedo amb que la revolució serà global i feminista o no serà? Molt bé, ara us presentem el Carles Montaner, que ha pogut connectar-se a temps. Benvingut, Carles. Ell és catedràtic de Salut Pública a la Universitat de Toronto i ens parlarà de com donar una resposta anticapitalista a aquesta pandèmia que estem patint actualment. Endavant, Carles. Moltíssimes gràcies, Jordi. I després de la intervenció de la Marlene, fantàstica, no sé si puc dir molt més, però vaja, intentaré donar-li una vessant de salut pública. Soc aquí per cridar a l'acció a través del vot de la CUP per desenvolupar l'Agència de Salut Pública amb un 6% de pressupost, crear unitats de preparació en emergències de salut pública i malalties infeccioses i repudiar el règim del 78 i el seu funcionariat postfranquista. I per això la independència és la ruta més ràpida i necessària, crec jo. Començaré. La gestió de la pandèmia a Catalunya ha estat nefasta. La mortalitat per milió acumulada el 5 de febrer és de 2.500, més alta que la del Regne Unit, que és la més alta de tota Europa. O sigui, si Catalunya fos un país, estaríem de llarg al capdavant de la mortalitat europea i de les més altes que jo conec. Les raons que donen les autoritats és que els països europeus tots han tingut problemes i necessitem més vigilància i més epidemiòlegs. Però a Catalunya vàrem patir el MERS i sabíem de l'Ebola. Tenim accés a les recomanacions de la OMS amb els documents del 17 i del 19 sobre emergències en salut pública amb malalties infeccioses, com el SARS. I també l'OMS va declarar el risc de pandèmia al gener de l'any passat. Al febrer ja tenim evidència sobre intervencions exitoses, ràpides, contundents, per trencar les cadenes de transmissió a Àsia, Xina, Corea del Sud, Japó, Singapur, Taiwan, i fins i tot la revista Science, la més coneguda del món científic, va publicar amb un codi obert uns alemanys
un codi que permetia avaluar l'efecte de la velocitat i la intensitat de les intervencions socials, com el distanciament, sobre la incidència de casos. I, malgrat tot això, la comunicació amb la població va ser deficient. Missatges confosos, erronis, contradictoris, les mascaretes, el distanciament social per part dels màxims responsables de salut pública a Barcelona i a la Generalitat, com per exemple la delegada de Salut de l'Ajuntament de Barcelona, que afavoria el capital social, que és que la gent es trobi amb la gent gran, just el contrari del que calia fer. El tancament va ser incomplet i la gent podia anar a treballar usant trànsit de masses. I l'ajut econòmic a la població va ser insuficient i no va arribar a tots els que el necessitaven. Manca personal, capacitat per fer tasques d'identificació, cura, trasseig i aïllament de contactes precoços de la població per part dels alts funcionaris, manca de llits a hospital públics, la promesa d'utilització de llits al sector privat no es va fer. El programa Orfeu es va suspendre, la càrrega de l'atenció primària, la manca d'EPIs, ventilació per protegir les treballadores de la salut i pràcticament vam arribar a un col·lapse a l'abril. Manca d'accés públic a les proves de PCR i, a més, uns preus prohibitius en el sector privat. Contractes multimilionaris amb empreses lligades al 3%, sense capacitat per dur a terme la tasca de salut pública que se'ls hi encomanava. I el sector clínic privat també es va forrar doblement a través de l'epidèmia. Vam tenir marginació de les residències per gent gran, on es va produir com a conseqüència una molt alta mortalitat, manifestant una discriminació etària inexcusable. I aquests errors, a sobre, es varen repetir com a mínim 2 vegades, l'estiu, tardor, a l'hivern, amb competències ja 100% de la Generalitat. Doncs què va passar? Jo no em crec el que diuen, que és una manca de dades epidemiològiques i que tots som iguals. Jo crec que el funcionariat del règim del 78, la burocràcia postfranquista a càrrec, va ser negligent, amb manca de preparació en emergències de salut pública i malalties infeccioses. Aquestes tasques fa dècades que eren atractives. Fins i tot agències de salut pública treballaven fent recerca competitiva amb la seguretat que dona, treballava pel govern, amb universitats i això era molt més atractiu que la preparació d'emergències en salut pública. Els diners, doncs, van a crear xarxes de recerca internacionals, afavoriment dels currículums dels recercadors que haurien d'estar, en lloc de fer això, formant personal per identificació de casos, testeig, trasseig, contactes i aïllament de contactes, tal com s'ha vist. I, finalment, la supèrbia de poder, l'agafar-se a la cadireta, aquesta costum tan arrelada en el nostre estat. No tenir cap capacitat de reconèixer els errors i rectificar. No de civil servant, sinó jo tinc la meva plaça i ara veuran el que puc fer. Les autoritats en salut pública són escollides en funció del partit polític a qui pertanyen, en lloc de coneixement tècnic. Ara li toca el d'Esquerra Republicana o aquesta és la de la Colau. I així ens anem. I els ministres, els responsables polítics, clar, més preocupats per protegir el creixement econòmic, el sector privat, amb molta por, i que no sigui de proporcionar ajut a les treballadores sota confinament, amb prou protecció social. I tot tolerant un gran nivell de desigualtat de classe i segurament migratori, patriarcal, ètnic, racial, en la mortalitat deguda al Covid-19. I fins i tot els bons, la gent que honestament volien ajudar des de l'exterior, que van ser rebutjats, fins i tot ells no veien les desigualtats de classe com un problema, o les altres que he dit. Què cal, doncs, fer? Doncs, tal com he dit al principi, desenvolupar l'Agència de Salut Pública. Això com a mínim amb un 6% de pressupost del pressupost total sobre salut.
però anar més enllà de l'epidemiologia. A Catalunya tenim epidemiòlegs sota les pedres. Si vas pel carrer te'n trobes un tirat pel carrer. El desplegament de les escoles de salut pública és necessari, però que fan les funcions de salut pública, no solament epidemiologia. Per exemple, fer que la població dels nens fins a la gent gran, els immigrants, la gent del camp, muntanya, en totes les llengües del Principat, amb sensibilitat de gènere, ètnia i classe, que la població rebi informació científica transparent i curosa, exacta, en temps real, sobre la Covid i la pandèmia en general. Així la CUP esdevindrà al capdavant una força cap a l'educació científica de la població, eliminadora de desigualtats en coneixement i una força transformadora, una font científica fiable i de confiança per tots els catalans, siguin on siguin, a les barriades, amb tots els contactes que tenim, això seria fàcil i seria un gran servei. Evidentment cal posar les coses que hem dit sempre, les cases de gent gran sota control públic, potenciar atenció primària, coordinada i integrada, i com fa molt temps que hem dit, una gestió, provisió i propietat públiques de la sanitat. Però cal anar més enllà, crear unitats de preparació en emergències en salut pública i malalties infeccioses, amb un enfocament multisectorial, sense imperialisme del sector salut, que és el que han fet fins ara els que han proposat alternatives, amb producció social forta i aprofitar la crisi per establir renda bàsica, corregir la situació d'atur crònic dels joves, la pobresa i exclusió social i eliminar la precarietat del mercat laboral, incloses les plataformes digitals. Això ho podríem fer. I, finalment, repudiar el règim del 78 i el seu funcionariat tòxic, postfranquista. I per això la independència és no solament la ruta més ràpida, jo crec, imprescindible. Per això cal mobilitzar les catalanes perquè votin a la CUP. No som els gestors del neoliberalisme, com Esquerra Republicana o Junts per Cat, que parlen d'esquerres però fan de dretes, com ja se sap. L'únic partit que proposa l'objectiu de la lluita per l'independentisme com a canvi per acabar amb un estat postfeixista i per superar el capitalisme, abans de que sigui massa tard i que no se'ns endugui amb aquest núvol de pandèmies, calentament global, guerra nuclear i desigualtats precaritzadores, és la CUP. Doncs visca la CUP, visca la terra i visca el socialisme. Moltes gràcies. Ja. Moltes gràcies, Carles. Em quedo amb que els hereus del règim del 78 no estan interessats en la salut pública, però per suposat sí que els interessen altres coses públiques. Per desgràcia, el poder. Els poders i els calarons. També. Això, clar, també. Sí, que no paren de venir notícies al respecte. Tot va junt a casa nostra. Sí. I si algú treu el cap, doncs se li dona una mastegada, se'ls treu dels projectes que tenen, com ha passat fa poc al Clínic. Els que molesten se'ls treuen de sobre i, bueno, res ha canviat. Jo que vaig poder veure la darrera fase del franquisme a la universitat, justament postfranquista, em sorprèn que poc ha canviat. Jo diria que hi ha pràctiques que serien impensables fins i tot als Estats Units. I això sembla una contradicció extrema, però honestament és el que he observat. I la CUP és l'únic partit que s'atreveix a plantar cara a tot això. Cert. Aquí estem, per plantar cara. I podem actuar. Sí. Tenim propostes que es poden dur a terme. Sí, tenim moltes propostes molt factibles, molt viables.
i a veure si tenim la capacitat de, esperem, poder tenir capacitat de tirar endavant i d'influir, de continuar influint en la política del nostre país i en el benestar de les catalanes. Això el primer, el benestar del poble és el primer de tot. Molt bé, Carles. Doncs, si et sembla bé, li donem pas a la Baixa Xanguerra, que ja ens parlarà d'aquestes propostes més generals, nou cicle per guanyar. Com us deia, la Baixa és la número 5 per les llistes de Barcelona i ens parla des de l'afrofeminisme. Endavant, Baixa. Ui, la tinc perduda. No, estic aquí. Ai, perdona, no et... Vale. És que són moltes, és fantàstic això, perquè doncs endavant. Primer de tot, moltes gràcies per convidar-me a casa vostra, no? En aquest espai. M'ha encantat aquesta reflexió perquè és ben real, oi? I a més, també entenc que vosaltres jugueu amb avantatge en el sentit que el vostre espai de treball ja és normalment virtual. Per tant, a nosaltres tota aquesta situació de canvi a moltes ens ha agafat com a contrapèl i vosaltres aquí una vegada més doncs, també teniu aquest avantatge. Com ha dit abans el Robert, una cosa que m'ha agradat molt és el concepte, no recordo, perdó, la paraula concreta, però sí que feia referència als no sé ni d'aquí ni d'allà. Jo com a filla de la diàspora afrodescendent em identifico molt amb aquesta definició perquè és una qüestió identitària forta, que té molt de pes, vull dir, i per tant entenc aquesta dualitat o aquesta complexitat de ser el que som en un espai en el que la majoria no som igual que nosaltres. També m'ha cridat molt l'atenció quan la Marlene ha parlat de l'esmena a la totalitat i de la unió de lluites diferents per un objectiu comú, perquè m'encaixa moltíssim amb la praxis afrofeminista. De fet, les feministes negres ja som això, som l'esmena a la totalitat del sistema que no serveix per ningú. I m'ha agradat molt la teva intervenció, Marlene, en aquest sentit i totalment d'acord. És imprescindible que cadascú, des de les seves realitats, des de les seves corporalitats, des dels seus contextos, tirem i tibem conjuntament per mirar d'enderrocar aquest sistema supremacista, racista, capitalista, patriarcal, que ens oprimeix al final a la majoria, aquestes minories que som majories al final i que per tant tenim aquest poder d'ativar-ho. Carles, aquest no som els gestors del capitalisme, necessito samarretes d'aquesta frase perquè és meravellosa i fantàstica. I és cert, nosaltres en aquest context, en aquesta situació de triple crisi que tenim ara a les nostres terres, doncs veiem com tenim aquesta crisi sanitària, aquesta crisi econòmica, aquesta crisi democràtica també a Catalunya i la nostra proposta política recull tot això, recull aquesta necessitat de ser aquesta eina transformadora a través de polítiques valentes que donin passes reals en fer servir totes les eines, primer les que ja tenim, perquè hi ha moltes que no les tenim, que té a veure amb les competències, etc. I amb aquest topall que ens, diguem-ne, delimita amb l'estat espanyol. Però sí que hi ha moltes eines que tenim ara i que el govern actual de la Generalitat tampoc està aplicant. De cara a la gestió de la crisi sanitària veiem com continuem amb atenció primària infradotada, continuem recanejant fins i tot material de protecció al personal sanitari, que ja és com l'últim. O sigui, no contractem més gent i a sobre la tenim infradotada de material i tal. Llavors, això què ens està portant? Ens està portant a una situació, una crisi econòmica que, com que tampoc podem arribar als números, la quantitat de vacunacions que hauríem d'estar arribant, doncs aquesta situació econòmica encara s'allargarà més perquè l'eina, diguem-ne, del fre
que podria significar la vacunació de la població, doncs tampoc s'està dotant de recursos per fer-ho el més aviat possible. Per tant, això ens porta a aquesta crisi democràtica d'un govern actual que governa amb por. Governa amb por i amb la comoditat de l'externalització, a part dels interessos econòmics que hi pugui haver al darrere. Però hem de ser molt conscients que la CUP és aquesta eina transformadora que no només portem aquestes propostes concretes i materialitzables i que són indestriables entre elles, sinó que som els únics que tenim la voluntat de tirar-les endavant, perquè ara durant la campanya també estem veient com altres formacions, altres partits els encanta fer servir el nostre lema de posar la vida al centre i posar les persones al centre i tot això molt bé, però quan han tingut la potestat de governar, totes aquestes propostes que tenen, doncs no les han tirat endavant. Per tant, no hi havia res que us ho impedís. Llavors, no ho heu fet, no ho podem venir a desplegar ara com si estiguéssim parlant d'alguna cosa nova. Per tant, nosaltres tenim aquestes propostes per fer front a aquesta triple crisi, com deien, que us les intentaré resumir perquè són superxules, són molt interessants. Convido a tothom a que entri en el programa a la nostra web, per guanyar.cat, allà té el programa sencer que pugui veure tota la bateria de propostes detallades i amb molta feina de tots els grups de treball i de tota la gent que ha participat en aquesta elaboració. Però, bàsicament, les podem reduir en 10. La poder principal o que més estem posant en valor aquests dies és la renda bàsica universal, perquè creiem realment que és una eina transformadora que sí que és veritat que per si sola no acabarà ni amb el racisme, ni amb el patriarcat, ni amb la precarietat, etc. Però sí és un element molt important que marca un punt d'inflexió important per la vida digna de tots els catalans i catalanes, perquè són 735 euros que podrà rebre tothom sense necessitat d'estar vinculat ni a una situació sexoafectiva concreta, ni a una renda concreta, ni a una situació administrativa concreta. És a dir, estan pensades les nostres mesures i la renda bàsica universal és un bon exemple des d'entendre a les persones com el que són, éssers humans que necessiten que les institucions vetllin perquè els seus drets com a tal es vegin garantits. No de forma instrumentalista, no de forma exprimidora, no a canvi de cap força de treball ni de cap contraprestació estranya. Senzillament, pel sol fet d'existir, creiem que la renda bàsica universal ha de cobrir els mínims dels mínims perquè a partir d'aquí tothom pugui desenvolupar la seva vida amb aquesta dignitat. Quan parlem del teixit laboral, parlem d'un pla de contenció que recuperi no només la feina, els llocs de feina de les persones, sinó que garanteixi que aquests llocs de feina siguin de proximitat, estiguin arrelats al territori, siguin en condicions dignes de feina. És a dir, tot això sumat a la mesura que hem comentat abans, la renda bàsica universal, propiciarà que no sigui necessari que els empresaris, els empleadors, etc., necessitin explotar i oferir condicions de feina en semiesclavatge i que no hi hagi persones que es vegin obligades a acceptar aquestes condicions de feina perquè senzillament amb la renda bàsica i amb el pla de contenció això no seria necessari. I a més també seria més fàcil de rastrejar i sancionar aquella gent que encara i així, amb totes les eines posades a l'abast, volgués continuar explotant els cossos i la força de treball de la majoria de persones que viuen als nostres territoris. Habitatge. És increïble que encara tinguem tantíssimes cases sense gent quan hi ha tantíssima gent sense casa. Llavors, és una frase molt manida, però de rabiosa actualitat. No pot ser que tinguem grans tenidors, fons voltors, bancs, etc., que puguin legalment tenir les seves propietats tancades quan literalment tenim persones que s'estan morint al carrer perquè
fa fred, baixen les temperatures, perquè ens desnonen, perquè hem perdut la feina, no hem pogut fer front als pagaments, etc. I no estem avançant en aquest camí. Per tant, la nostra proposta en aquest sentit és molt clara. Els pisos buits de grans tenidors i de fons voltor, etc., han de passar al parc d'habitatge públic. Per tant, tenim eines actualment legals en el marc legislatiu actual que permeten fer passes en aquest sentit i nosaltres necessitem desplegar-les ja. No podem esperar més i quan arribem a aquell topall, el que dèiem abans, quan arribem a aquell topall de competències en el que ja hem desplegat totes les eines que tenim i encara i així tots els catalans i catalanes no viuen amb dignitat, doncs s'haurà de forçar encara més aquest marc legal. Però com a mínim ara sí tenim eines perquè aquests habitatges privats de grans tenidors passin realment a servir el parc d'habitatge públic i puguem garantir que ningú es queda sense casa. I el mateix amb la sanitat privada. Tenim 9.500 llits de la sanitat privada que estan allà infrautilitzats amb la falta que fan. Per tant, el govern de la Generalitat té competències per forçar que aquests llits passin a ser de gestió pública i no ho està fent per una falta de per una manca de voluntat política. Per tant, prometre o parlar de propostes en aquest sentit quan han tingut l'oportunitat de fer-ho, doncs també ens sembla com a mínim curiós que això estigui succeint. No podem esperar més perquè són 9.500 llits i fins i tot vam sentir quan vam fer l'entrevista de la Dolors amb l'Oriol Mitjà, ell va comentar també que fins i tot hi havia clíniques o hospitals, etc., des de la sanitat privada que s'havien ofert a donar-ho al servei de la sanitat pública i es va com rebutjar. Per tant, aquí veiem, després amb la contractació de Ferrovial, quins eren els interessos reals que hi havia al darrere d'aquesta maniobra, que fins i tot els hi van oferir i ho van rebutjar, perquè preferien seguir fent negoci amb la salut de tots els catalans i catalanes. Escola pública de qualitat, imprescindible i necessària. Hem de baixar ràtios, hem de contractar més personal, per tant, hem de dotar-ho de més finançament i hem d'acabar, per suposat, amb la segregació escolar que provoca l'existència de centres concertats i d'alternatives, diguem-ne, finançades també per fons públics, però que no beneficien a la majoria de les nostres nenes, els nostres nens i les nostres famílies. Per suposat, el tancament dels CIES i regularització de totes les persones migrades. Això és molt important. De fet, el propi Parlament ja va fer una resolució l'any 2015 al respecte d'això. No s'està empenyent més, no s'està, diguem-ne, vehiculant amb més força i amb més vehemència. Es va quedar amb una política simbòlica, amb una declaració d'intenció per una falta de competències. Per tant, en polítiques migratòries, jo com a militant antiracista ho tinc superclar, aquí és on més clar es veu el topall de les competències i lo imprescindible i necessari que és construir una república, caminar i tenir aquesta sobirania que ens permeti tractar les persones que viuen al nostre territori com nosaltres considerem que han de ser tractades. Perquè què mínim, no? Si tots els grups, totes les forces polítiques amb cor, diguem-ne, clar, totes no, però totes les que tenim cor sí, ens posem d'acord en que hi ha tractaments inhumans respecte a certes persones que arriben en el nostre territori i entenem que els CIES i la criminalització a la que es veuen abocades les persones migrades a través de la LOEC, de la llei d'estrangeria, ens posem d'acord perquè no la volem i no tenim sobirania, no tenim potestat ni per aplicar acords amb els que totes estem d'acord. Per tant, per mi aquest és un exemple claríssim de que el topall de les competències és urgentíssim trasbassar-ho i el que sí que des d'aquí, igual que hem parlat abans de les eines legals que sí que ja tenim
En matèria d'estrangeria doncs, també tenim moltes eines des dels nostres municipis, des dels nostres consells comarcals, diputacions, etc., que sí es poden desplegar per facilitar que, tot i estar sota la llei d'estrangeria, doncs puguem d'alguna manera pal·liar el cop que arriba a la persona. Parlem de facilitar els padrons a tots els municipis, parlem d'eliminar totes aquestes taxes abusives que van adjuntades en aquests tràmits dels processos de regularització de les persones. Parlem de tenir en compte l'urbanisme, quan es parla de municipis, tenir en compte la diversitat cultural i religiosa dels veïns i les veïnes que viuen a cada municipi. En fi, totes aquestes eines es poden desplegar, no es despleguen perquè una altra vegada més no hi ha voluntat política, una altra vegada més tractem a les persones com a recurs i no com a individus que mereixen que els seus drets siguin defensats i vetllats per les institucions. Tot això que parlem, dotar de sanitat de recursos, dotar l'educació de recursos, dotar l'atenció a les persones, a totes les àrees d'atenció a les persones de recursos en aquesta renda bàsica universal. Això seria impossible si no proposessin també aquesta reforma fiscal gestionada també per una banca pública que gestioni i reguli tot el que és la qüestió, diguem-ne, recaptatòria dels nostres impostos i es pugui fer aquesta redistribució de la riquesa, que en definitiva és el que estem proposant en aquesta bateria de propostes. Aquí també convidar a tothom a que utilitzi la calculadora superdivertida de la CUP. Superdivertida perquè és fàcil, no perquè la informació que dona sigui divertida, perquè s'ha de veure amb una mica de tranquil·litat, perquè, clar, les que tenim sous relativament precaris, veure com el teu sou altres persones, altres empresaris, grans tenidors, triguen ja no dies ni hores, sinó fins i tot segons, com el cas de l'Amancio Ortega, és que és un insult a la dignitat de les persones. I si no ho heu fet encara, doncs també recomanar-los que feu servir aquesta eina. Tot això que parlem també té molt a veure amb el pla de reindustrialització i transició ecològica en aquest model de país que estem construint, en aquest model de país que volem, com bé deia abans la companya, no s'hi val de qualsevol manera. No volem un canvi de bandera i ja està. No volem exactament el mateix, però amb la bandera catalana. Volem una transformació social, volem una transició ecològica que és necessària dintre d'aquesta realitat en la que vivim, en el món en el que ens hem d'enfrontar si hem de pensar un país a futur i, per tant, necessitem que totes les propostes i totes les eines que es despleguin siguin transformadores d'una forma radical d'anar a l'arrel i d'anar realment a l'origen de quina és la causa d'aquestes desigualtats estructurals, d'aquestes explotacions del territori, de les persones, etc., per intentar pal·liar-les en un termini lo suficientment a prop com perquè no sigui massa tard. Llavors, enllaçant també les polítiques de reindustrialització i de transició ecològica, això té molt a veure també amb el control públic dels recursos, és a dir, subministres com l'aigua, l'energia, el transport, les telecomunicacions. Tot això ha de ser de gestió pública. És impossible que serveis bàsics per la vida estiguin gestionats per empreses que el que busquen, com a tota empresa, òbviament, és el lucre i no el benestar de les persones usuàries ni la sostenibilitat del propi servei més enllà d'entendre'l en termes econòmics. Per tant, la nostra proposta en aquest sentit és molt clara: municipalitzacions, nacionalitzacions, remunicipalitzacions i renacionalitzacions, perquè no només parlem de conquerir escenaris que no hem trepitjat, sinó de recuperar escenaris que ja teníem i que certes
dinàmiques ens han robat. Per tant, és important quan fem servir el re, perquè hi ha una reivindicació aquí de que nosaltres en algun moment això ja ho teníem i ho vam deixar anar o ens ho va robar, diguem-ne, aquesta lògica capitalista liberal en la que estem com immersos ara i que hem de ja, sisplau, posar fre més d'hora que tard perquè no tenim gaire temps en segons quins àmbits, com a l'àmbit, per exemple, territorial o ecologista. Hem de sentir com aquesta urgència d'aquest rescat de transició ecològica, d'aquest rescat social, perquè molta gent en aquesta situació ho està passant molt malament. Hi ha gent que li costarà moltíssim recuperar-se si és que es pot recuperar i, per tant, la sensació d'urgència la hem de tenir tots i totes al cos perquè ens estan en la vida. I al final, doncs això, aquesta unitat estratègica, referèndum, amnistia i drets. És imprescindible en aquesta transformació que dèiem econòmica, democràtica i sanitària, desplegar-ho des d'aquesta necessitat de fer net. És a dir, necessitem una república forta que realment pugui transformar profundament aquells canvis que necessitem per avançar cap al futur de manera digna per a totes. I ho hem de fer d'una manera transversal, d'una manera conjunta, d'una manera coordinada, anant tots a una, cadascú, sempre ho dic jo això, cadascú des del seu lloc. Intentem no... Quan parlem d'unitat, quan parlem d'unir-nos en la lluita, etc., no parlem de ser l'altaveu uniforme de totes les lluites que considerem necessàries, a no ser que les militants i militants d'aquestes lluites estiguin sumant-se originalment en el nostre projecte. Això vol dir que el treball profund sempre ha de ser des de la base, sempre ha de ser des del dia a dia, sempre ha de ser en la feina colze a colze i a partir d'aquí després podrem anar a fer-nos una foto i a incorporar aquestes lluites i aquestes històries, diguem-ne, de lluita diverses arreu del territori, en el cas inclús transnacional, com ens ocupa avui i bé ens heu explicat, com deia abans el Robert. És estratègic que totes les lluites per la transformació social radical estiguin unides. L'internacionalisme és bàsic per tirar endavant això, perquè no és una qüestió, diguem-ne, només de casa nostra ni de la casa del veí, és una qüestió global d'explotació sistèmica en la que estem abocades i no tenim més alternativa que seguir lluitant cap endavant perquè ens hi va la vida. Per tant, amb aquestes propostes transformadores, aterrades, perfectament realitzables, si és que hi ha la voluntat política, amb totes aquestes propostes, com us deia, doncs demanem el vot per la CUP perquè som l'única alternativa possible per fer aquesta transformació profunda que necessitem, que les nostres societats necessiten, que les persones que viuen al nostre territori necessiten i no tenim més alternativa que tirar endavant per intentar que no ens continuïn robant la vida. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Basha. Un plaer formar part d'un partit en cor. M'ha encantat. La veritat és això, perquè posem el cor i posem a les persones al davant perquè ens ho creiem. Bé, moltes gràcies, Basha, per tot això que has explicat, que a més me va molt bé perquè l'assemblea oberta que tenim a continuació de Centre Europa i països nòrdics em toca explicar això. O sigui que m'ho has posat. Bé, si... Dic que entre totes, Sí. literal. Totalment, entre totes. Com anem bé de temps, si us sembla, Roberto, Marlene,
Carles, voleu fer alguna aportació sobre com ha anat tot això, alguna cosa que voleu afegir? Què us sembla? Bueno, doncs no, jo només volia afegir que la candidatura d'Unitat Popular, un nou cicle per guanyar, pel meu punt de vista, recull una mica tots els fils de les lluites d'alliberament històriques, la lluita feminista, la lluita antiracista, la lluita de classe. Mireu, aquesta samarreta que porto, la volia ensenyar, moment samarreta, me la van fer quan vaig venir a viure a Mèxic i surten La bonica. l'Andreu Nin, el Zapata, la Frida Kahlo i el Salvador Seguí, el noi del sucre. I diu Terra i llibertat, Països Catalans, Mèxic. Una mica, per mi, significa també el vot a la CUP això, les lluites històriques, els fils roig, violeta, verd de l'ecologisme. I, per tant, és un moment complicat d'aquestes eleccions on se preveu que la participació sigui baixa i això és molt perillós també perquè pot significar un augment molt gran de l'extrema dreta al nostre país. I a mi em sembla que el vot útil, diguem-ne, en aquest cas és el vot a la CUP, perquè és el vot clarament antifeixista, clarament independentista, clarament socialista. I jo penso que des de la tradició anticapitalista i des de la tradició feminista, des de la tradició ecologista, doncs en aquest cas toca votar. Nosaltres no ens caracteritzem per votar. A vegades la gent aquí em pregunta què és la CUP? És un partit? No és un partit? És un partit moviment, si voleu, els dic jo. Som la gent dels moviments socials, els activistes que portem anys treballant als casals, als municipis, a les associacions, a les organitzacions culturals i que jo crec que els darrers anys, a partir del 2012, especialment, amb el procés independentista, la CUP decideix donar un pas endavant i presentar-se a les autonòmiques. I en aquest sentit és que volem ser-hi perquè, com deien, ho volem canviar tot, ho volem canviar tot. I una de les eines que tenim també és la lluita institucional. No és l'única, no és la prioritària, però en aquest cas, aquesta setmana hem de posar l'accelerador i a tots els contactes que tinguem, demanar el vot i aconseguir que l'esquerra anticapitalista tingui una presència forta i que pugui ser determinant. Ja es veurà, evidentment, jo crec que afavorirem una majoria independentista i d'esquerra, si és possible, i en tot cas ja es veurà en quines condicions es pot, diguem-ne, fer la política institucional, però l'important és això, que representem aquesta tradició i aquesta lluita i no la representem des d'un punt de vista simbòlic, sinó que la fem dia a dia, als barris, als casals i allà on podem. Jo ho deixaria aquí. Moltes gràcies a totes i a tots els que esteu presents, a la Baixa, sobretot. Jo penso que sí que entrarà, que serà la nostra diputada, perquè les enquestes ens donen que, almenys sempre a Barcelona segur, però bueno, no ens confiem. Hem d'anar tots a votar i els que no podem votar, fer tot l'esforç possible perquè els nostres entorns que viuen a Catalunya sí que hi vagin, no? Sí. Bé, us recordo... Un segon, Carles, us recordo a perdona. totes... No, us recordo a totes que podeu fer preguntes al xat. Ho he dit al principi, però que teniu allà el xat, que surt a la dreta de les pantalletes i podeu fer les preguntes o els comentaris que considereu. Digues, Carles. No, volia comentar que estic totalment d'acord amb el Robert en el sentit de que la CUP sembla com 3 estratègies polítiques que de forma resumeixen les formes de lluitar cap a una societat igualitària en el nostre segle, que és la qüestió de tradició anarquista, la lluita al carrer, en els casals, municipis, assembleària. Després la socialdemocràtica, que seria la del Parlament, amb una democràcia, diguem-ne, liberal, i la revolucionària, que és la lluita per la independència amb una confrontació directa amb l'Estat, que es pot veure en l'octubre, el 1 d'octubre i el 3 d'octubre com a manifestacions més exitoses d'això.
i en el sentit de que el que trobo que és un repte per la legislatura és arribar a totes les formes d'opressió que hi ha en el nostre país, no? Que no solament la de classe, que moltes vegades s'oblida també, però la ètnica, migratòria, religiosa, diversitat sexual, evidentment de gènere i etària i, vaja, intentar ser interseccional tota l'estona fins que ens empapem de totes les necessitats dels nostres grups i connectar amb ells directament. Si cal, utilitzant les nostres xarxes, traduint els textos en comunitats que no parlin català, etc. I finalment només volia afegir un punt, és que la vida de l'immigrant no és fàcil i que, vaja, jo crec que és la qüestió de la identitat sempre hi ha molta ambigüitat, no parlo per mi, però i que és molt és excel·lent que hi hagi la CUP a l'exterior per donar sortida a tots aquests sentiments d'alliberació nacional que ens enduem amb la diàspora catalana. Gràcies. Moltes gràcies, Carles. Realment és cert, o sigui, gràcies que tenim la CUP exterior i podem unir-nos i poder donar viabilitat o sortir de les inquietuds que ens estimem el nostre país, volem el millor del nostre país encara que estiguem lluny de casa i tenim allà molta gent que hi volem el millor. Marlene, Baixa, alguna cosa que us quedi allà per comentar al tinter? Bueno, jo és que estaria hores i hores xerrant amb vosaltres perquè, bueno, hi ha hagut intervencions molt xules, molts fils dels que m'agradaria tibar. Per tant, jo us demano que ens torneu a convidar un altre dia perquè jo vull parlar moltes coses amb vosaltres. Molt agraïda per la feina que feu, de veritat. Crec que és molt important mantenir i visibilitzar i fer aquest sostén també, no? Per mi és molt important que les cures estiguin sempre al centre i ara comentava el Carles una cosa que m'ha semblat interessantíssima, que és com aquesta realitat de la CUP exterior, aquesta assemblea territorial, fa aquesta ajuda a la sanació d'aquesta part emocional del que implica, ser fora de que és complicat. Llavors, tenir espais de trobada on puguis compartir amb altres companys i companyes aquestes emocions, aquests anhels, aquestes lluites, per sentir que estàs una miqueta més a prop de casa, doncs és important. Teniu una assemblea territorial molt xula, feu molt bona feina, moltes gràcies, de veritat, i seguim endavant. Moltes gràcies a tu per les floretes. Hi ha algunes aportacions, però primer, si la Marlene vol afegir alguna cosa, endavant. Ràpidament, perquè ja tenim les preguntes, jo crec que un dels més grans encàrrecs per a aquesta legislatura serà ja hem passat per un procés de visibilitzar la nostra realitat com comunitats catalanes a l'exterior, però jo crec que ara en aquest nou cicle l'emplaçament ha de ser per el reconeixement efectiu dels drets fonamentals de les comunitats, el dret a la salut i principalment el dret a vot. No hem d'oblidar en aquest cicle que ve que el 95% no ha pogut votar, no ha pogut pregar el vot, i això és molt greu. I jo crec que un dels objectius d'aquest cicle és visibilitzar i fer actes, iniciatives perquè es puguen reconèixer les comunitats catalanes, no només d'una manera simbòlica al discurs. I ja. Gràcies a tots. Ha sigut molt bonica aquesta dinàmica. Gràcies, Marlene. La veritat és que ha sigut extra complicat
aquestes eleccions pel vot exterior perquè moltes no hem tingut oportunitat ni de pregar-ho. O sigui, jo havia de viatjar 2.000 quilòmetres per poder apuntar-me com es diu? Ostres, quina és la paraula? Al consolat, gràcies. Per escriure'm al consolat per poder pregar el vot perquè si m'arriben les paperetes i si les puc enviar a temps i si podien arribar a temps. O sigui, era com... Bueno, i així molts casos que aquest any amb tot aquest enrenou dels canvis de dates, de suspensió de la suspensió i tot això encara ens ho ha dificultat molt més ja del que per si ja és difícil. Bé, tenim alguna pregunteta. A veure, aquí em diuen per la baixa. D'acord? Ja, quan parlem de la calculadora i de la renda bàsica universal, em pregunten, 1, si hem fet els càlculs basant-nos en les grans fortunes a Catalunya o a tot l'Estat, i 2, si residents a Catalunya però que cotitzen i paguen impostos fora de Catalunya, rebrien la renda bàsica universal. Apa, tota teva. La primera pregunta, càlculs basats en les grans fortunes diverses. Hi ha diversos exemples. Hi ha grans fortunes catalanes i hi ha grans fortunes espanyoles. S'ha fet el càlcul en base a la situació fiscal actual que tenim, al sistema fiscal actual que tenim, i s'ha fet el càlcul també en base a si s'apliqués la reforma fiscal que nosaltres mateixes proposem. Per tant, quan s'entra a la calculadora, doncs tens, diguem-ne, diversos resultats en funció del que tu indiques. En aquest escenari cobraries això, en aquest escenari cobraries això i en aquell escenari cobraries allò. Segona pregunta. Els residents de Catalunya però que cotitzen i paguen impostos fora de Catalunya rebrien renda bàsica universal. La renda bàsica universal no va lligada al que les persones cobren, no va lligada al que les persones són i no va lligada a l'estat civil de les persones. La renda bàsica universal és una renda bàsica que va únicament lligada a la residència. Si tu ets resident a Catalunya durant més d'un any, en el cas de les persones migrades, doncs ja tens accés a aquesta renda bàsica universal, que és el mínim del mínim del mínim per viure. Llavors, no ho lliguem a cap altre factor. Sí que és cert que és necessària la reforma fiscal perquè aquesta renda bàsica universal pugui ser viable, que s'apliquen diguem-ne, canvis significatius a partir de, parlem de rendes de més de 60.000 euros, i parlem d'un 45% d'IRPF de tots aquells diners que sobrepassin aquells 60.000 euros, perquè també estem veient com discursos que diuen que volem, com ho deia l'altre dia, que volem que la classe mitjana pagui menys, i clar, pagui més, i que es referien a persones que estan cobrant més de 100.000 euros. I llavors és com, bueno, què estem entenent, no?, per classe mitjana, perquè poder, si partim d'aquest concepte, ja no ens estem entenent, no? Deixar clar això, que a partir de 60.000 euros és quan es paga aquest 45% més d'IRPF. Per tant, les persones, la majoria de catalans i catalanes, la majoria de veïns i veïnes, cobraríem el mateix a nivell de sou, a nivell de nòmina, amb les retencions que pertoquin, però amb una renda bàsica universal en aquelles llars on només hi ha aquest ingrés, doncs gairebé es veurien duplicats aquests ingressos. Per tant, hem de tirar-la endavant. És que no sé per què no ho hem fet ja. Moltes gràcies, Baixa. Bueno, també d'allò, són 735 per adults i 150 per menors, per cada menor. O sigui, és un ingrés que tens dret en el moment que neixes dins del territori nacional. Clar, per existir. Sí, aquest és el concepte. Em xiven por ahí que el Víctor volia preguntar alguna cosa. Sí, he aixecat la maneta. Ai, és que jo no tinc accés, per això m'ho han xivat. D'entrada, saludar-vos a totes i a tots i felicitar a tots els que heu intervingut. Les aportacions molt interessants i sobretot les pinzellades de la cultura popular
mexicana, m'han semblat especialment boniques. Aprofitant que és acte de campanya aquest, era felicitar moltíssim el comitè de campanya de la CUP, que sempre treballa molt fort i fot unes campanyes brutals, però que es fa sempre treballant molt sobre el programa, explicant programa, a través de petites xerrades, en barris, anant a tot arreu. Però, clar, 10 anys a fora dels Països Catalans no dona per veure-les aquestes xerrades o per assistir-hi. I aquest any jo crec que des de l'exterior, gràcies a aquests petits debats que s'han fet sobre cadascun dels temes que es van anar tocant, els 10 punts bàsics, jo crec que, vull dir, més ben explicada la proposta política no es pot. I llavors s'agraeix moltíssim quan normalment les campanyes són bàsicament soroll i crits i voteu-me, no? Vull dir, s'agraeix que les explicacions siguin tan naturals, a més. Només era això. Molt bé, doncs hi ha algú més ha aixecat la poteta? Que no m'han sigut res? No? Bé, doncs podem anar tancant. La nostra companya, l'Helena, ens ha apuntat aquí al xat que us recordés el nostre mail de contacte, exteriors@cup.cat, i també us recordo que estem al Facebook i al Twitter com a CUP Exterior. I tenim també un nou canal de Telegram perquè, com tot s'està fent a casa nostra, doncs teníem allò, ens anaven entrant xerrades i actes constantment i no ens s'aclaraven, i llavors hem fet un Telegram obert per a tothom, o sigui, un canal de Telegram a CUP Exterior, que allà anem posant les coses quan toquen, perquè ens puguem anar enterant una mica i endreçant les agendes. I bé, doncs, gràcies a totes. Ha estat un plaer, ha estat superinteressant. I bé, doncs, gràcies per estar aquí amb nosaltres. Apa. Adéu-siau. Gràcies, Basha. Gràcies. Adéu. Moltíssimes gràcies. Salut. Gràcies i fins la propera.